Màxima emoció en la darrera jornada del Campionat de Catalunya d'Òptimis per equips que es va celebrar al Club Nàutic Cambrils el passat cap de setmana. 40 regatistes provinents dels 8 millors clubs de Catalunya segons el rànquing van participar en una competició molt esperada. Bon dia, ella és la Laura, jo sóc el Frank, ell és el Pablo, ell és l'Òscar i ell és el Piqui. I som de l'equip del Club Nàutic Albalís. I hem vingut a guanyar! Em dic Maria, ella és la Carla i venim de Salou i tenim una mascota que es diu Marronxo i ens donarà molta sort. L'Optimist és l'embarcació d'inici a la navegació de vela per excel·lència i va néixer pràcticament d'una casualitat durant la dècada dels 50. El Optimist empezó en Clearwater, en Florida, y empezó que los niños al salir del colegio no tenían nada que hacer. Entonces los padres decidieron hacer una carrera con cajas de jabón. Les ponían ruedas y se tiraban por callos. Entonces los niños a esto les gustaban y los evolucionaron hasta que tuvieron una vela para coger más velocidad. Y entonces Clark Mills, que era el padre de uno de estos, decidió meterlo en el agua, puso un mástil y la vela cuadrada. Entonces poco a poco esto se fue evolucionando hasta el Optimist de hoy en día. És un vaixell simple, estable i a la vegada competitiu, ideal perquè els més petits tinguin el seu primer contacte amb el mar. Això és el timó i serveix per portar el barco. Això són els flotadors i serveixen per, si el barco s'esfonsa, que no s'esfonsi. Això és l'orsa, que serveix perquè el barco no derivi, si venen oles. Això són els aixecadors, que serveixen per si el barco s'ompli d'aigua, treure l'aigua. I a mi m'agrada molt l'Optimist perquè he pogut fer molts nous amics. El format de regata del campionat va ser un round robin, consistent en dur a terme 28 proves en les quals els 8 clubs havien de competir tots entre tots. En un campionat per equips no guanya el més ràpid, sinó el que es coneix millor el reglament i, sobretot, el que sap navegar en equip. L'equip del Club Nàutic Vilassar de Mar, amb Carlos Robles al capdavant, no va deixar lloc a la sorpresa i va quedar primer en els 7 encontres disputats, demostrant així el seu gran nivell. Hem guanyat aquest campionat a Catalunya, el Club Nàutic Vilassar. Jo crec que anàvem bastant ben preparats, havíem entrenat abans i tal, i per això hem aconseguit guanyar totes les regates que hem tingut. O sigui, estem bastant contents, ja que ara al setembre anirem al Campionat d'Espanya, que és a Gijón, crec, a Astúries, on lluitarem contra tots els clubs d'altres autonomies, com Canàries i tal. I bueno, molt contents tots. El segon classificat va ser l'equip del Club Nàutic Albalís amb 5 victòries i el tercer, l'equip del Club Nàutic Garraf, també amb 5 victòries. Bueno, doncs estem força satisfets perquè darrere hem tingut l'oportunitat d'organitzar aquesta prova del Campionat de Catalunya per equips. L'hem pogut estrenar en un format on la competitivitat i l'espectacularitat es barregen d'una manera molt especial. Estem molt contents de veure com els nens s'ajuden i per una vegada deixen de competir un contra tots els altres i formen realment un equip. En aquest campionat va predominar la bona sintonia entre regatistes que al mar són contrincants, però que un cop a terra comparteixen per damunt de tot amistat i bons moments.